d'una altra manera quan toquem temes... Després de l'èxit de la primera edició, que va reunir a més de 900 ciclistes, el Bike Show Vic Osona estrenarà la seva segona edició el 27 de maig. Organitzat per Ocisport, conjuntament amb l'Ajuntament de Vic i amb entitats ciclistes locals com l'escola Jofré Cycling, aquesta competició permet que els participants puguin conèixer Vic i els paisatges que ofereix la comarca, a banda d'apropar el món de la bicicleta a tothom. Una prova popular del món de la bicicleta per acostar el món de la bicicleta a tothom, des dels més petits fins als més grans, des dels que volen disfrutar fins als que volen competir, per donar a conèixer el territori, però sobretot els posar Vic en el panorama del món català a nivell esportiu. Unes diferents proves que tindran el succés d'un darrere l'altre des de primera hora del matí, i on s'ha pensat doncs, activitats per tothom, des dels més petits, activitats per corredors doncs, semiprofessionals i també corredors professionals. Per a aquells que vulguin competir tenen dues opcions. La Gravel Ride Tour, que té un recorregut de 80 km al curt i 120 km al llarg, que rodeja tota la plana de Vic, passant per Malla, Balenyà, Santa Eugènia, Tavèrnoles i Manlleu, o l'Escot Marathon, que també compta amb dos recorreguts, un de 37 km amb 800 metres positius i un de 40 km amb 1.130 metres positius. I per a aquells que no volen competir i vulguin fer una sortida poc exigent, hi ha la Turonet, una prova ideada per a tots els públics amb un recorregut per la comarca d'Osona apte per a tothom. I amb la mateixa línia segueix l'E-Bike Tour, una proposta d'activitat no competitiva que es pot fer amb bicicleta de muntanya elèctrica. Totes les curses tindran sortida i arribada a la zona esportiva de Vic. A més, l'edició d'enguany acollirà la cinquena edició a Vic de la Copa Catalunya Infantil de BTT. Contents per tenir un esdeveniment així de gran aquí a Vic i on podem recórrer per tot el territori d'Osona i ser un destí ciclista com ho som i com ho demostrem, perquè tenim molts participants de la bici en aquesta comarca i penso doncs, que és un bon moment per tenir esdeveniments d'aquest tipus a la ciutat. Una edició que arriba el dia abans de les eleccions municipals, en la denominada jornada de reflexió. I quina millor manera de reflexionar que fer esport anant en bicicleta.